Y nada, que muchísimas gracias. Yo creo que todo el mundo sí que ya lo tenemos un poco interiorizado, lo que es Moodle, ¿no? Pero quizá haya alguien que no lo tenga claro, pero que será muy poca gente, ¿no? Que es un entorno colaborativo, pero que él nos va a mostrar también cómo hacerlo, digamos, más, menos árido, menos espeso, ¿no? Y nada, darte la gracia, pues un cuantito de hora y... Bueno, ya me ha presentado Ramón, o sea que me salvié esta presentación, esta diapositiva, que es un poco resumir Quixot, por mi parte del tic-tac, de innovadores, de 30.000 historias. Bueno, anem allà. La presentació que vaig a presentar-vos la teniu tant al DVD com està en el Reixer, està en la pàgina de les jornades i està, bueno, en Morse, para que la tingueu accessible i no necessiteu apuntar-les. Bé, l'ha estructurat en tres parts, a veure si vaig rapidet i les vegem. La primera és un anàlisi de consciència, no? De veure com estem fent usar el Moodle a les nostres aules. Jo porto utilitzant Moodle des de fa una tira d'anys, quasi ja va fer, pues, broma, ja són més de 8 anys que porto Moodle. I bueno, al principi pues, Moodle el fem servir una sèrie de temes, una sèrie d'activitats, una sèrie de continguts, i es donava en compte de que l'estructura resultava poc atractiva per als nostres alumnes. Inclús com a professor jo he fet algun que altre curs en la plataforma Moodle i te donaves compte de que, bueno, que era realment un curs poc pedagògic, no? Este era sobre l'estrès del professorat i me creava més estrès que me llevava, perquè realment el curs era uns PDFs penjats d'ahir i al final te demanaven un treball final i dius, bueno, pues això de pedagògic no sé què tindrà, però bueno, n'hi havia, bueno, els exemples que aneu a veure la majoria són del meu Moodle inicial de fa, pues, ja dic, fa més de 6 anys, jo diria que 7 o 8. Què fèiem al principi? Pues traduir directament el que era el llibre de text que transportàvem a la plataforma Moodle. Entonces, això no era el que teníem que fer. És com si agarrarem un llibre, l'escanejarem i el penjarem com els documents PDF que us he mostrat abans, no? O n'hi havia altra gent que pensava que, bueno, fer un Moodle atractiu era posar-li colorets. I bueno, ahí colorets n'hi ha per a tots els gustos, però això tampoc era efectiu, no? I Moodle també requeria que estigués actualitzat. Li posàvem activitats i les penjàvem, pues, en el 2004, 2006, i bueno, es donàvem compte del 2009 que encara estava la data d'entrega del 2004. I dius, però bueno, així vos l'ha posat per fer la gràcia del 1900, o sigui, que ja apagàvem-nos. O que fem enllaços a pàgines web que després tiraves mà a anar a elles i no estaven ja. És a dir, que algo estava fallant. Més coses, pues, front al chat que n'hi ha en el Moodle o els foros, els nostres alumnes anaven primer al Messenger, ara el que pega és el WhatsApp, i bueno, en compte dels foros, pues, prefereixen Twenty. Entonces, hi ha que buscar una solució que faci que Moodle siga més atractiu. A més, les notes, pues, bueno, fent servir Moodle, jo me trobava en cursos en aquestes notes, en la que la quantitat de suspensos era prou sorprenent, no? I a més, a mi lo de les notes és el que menys m'importa, siguem-vos sincer, a mi el que m'interessa és si realment els meus alumnes aprenen, i em donava compte que tampoc acabaven com este. Ahí tot fer pols, no? I una altra cosa també que es presenta molt en els cursos de Moodle és que els alumnes, i jo he sigut també alumne d'un curs de Moodle, i ho sé per experiència que moltes vegades el que vols fer és, al millor, enganyar al professor. T'estàs enganyant a tu mateix, perquè dius, vale, tinc que emplenar un qüestionari, doncs pues, obric una altra finestra o tinc un altre ordinador i vaig en l'altra finestra,
les solucions i vaig contestant. Ahí realment no estem aprenent absolutament res. Una altra cosa de Moodle que no m'agradava és que ens tanquem. Ens tanquem i diguem, bueno, este és el Moodle del meu centre, i ja si no entra ningú, que no siga del meu centre. Jo, si voleu, això després ho discutirem, perquè imagine que això crea prou polèmica, però és una cosa que m'agradaria parlar. I algo més de Moodle que no m'agrada, pues el que siga algo tancat. Pues, bueno, pareix ser que tens que fer servir els continguts allà en Moodle, el fòrum Moodle, el blog ara també en Moodle, el wiki en Moodle. Per tant, Moodle es convertia com algo per a tot, no? Com el mòbil d'avui en dia que te fa fotos, que te pots entrar en internet, pots parlar per telèfon, pots escriure notes, pots fer 30.000 coses. I jo, a mi m'han ensenyat que per a fer bones fotos, pues que millor que una bona càmera. De totes maneres, ja us dic, en este Moodle, l'únic que arribem és que la gent acabe d'esta manera i que siga poc eficaç. Estaríem en l'escala G, menys eficient de tot, i això són frases dels meus alumnes, de 2010, que no fa molt. Avorreix, és monòton, és repetitiu, cansa, o bé que feien les activitats ràpidament per a fer altres coses que els agradaven més, o que entraven, mira, perquè era obligació i perquè n'hi havia que treure nota, una assignatura i tal. Així el que es trobàvem és un missatge que estava alertant-nos de que algo estava fallant, que el sistema en este Moodle no funciona. I per tant, es van posar a pensar en un centre i van dir, bueno, què fem? El Moodle este no funciona. Hi haurà que fer alguna cosa. Pues anem a millorar-lo. Necessitem millorar-lo. ¿Vale? N'hi ha que canviar-lo a algo que siga molt més eficaç. Vale. Igual que canviem a bombetes més eficaces, pues, el Moodle també. Però que no només fora un canvi de... Bueno, hi peguem dos pinzellades, l'arreglem una miqueta i ja està. O sigui, no, es van donar compte de que no només tenia que canviar de forma, sinó també de contingut. Moodle no té per què ser lleig, és a dir, podem posar-li totes les floritures que vulguem, posar-li colorets, tot el que vulguem, però sense oblidar el contingut. Es tractava de fer un Moodle més atractiu. Allà canvia un poquet la filosofia de que no siga tot text, tot documents PDF, que n'hi hagi varietat, que n'hi hagi activitats diferents, que siga més obert, més dinàmic. ¿Vale? Estos són ja exemples del Moodle de l'any passat, del 2011. Que siga més motivador, que n'hi hagi activitats i coses que puguen ells reconèixer, en vídeos, o en foros de participació que realment la gent participe i estigui activa. Que siga més proper a ells, pues bueno, estem en el coll, estàvem parlant de sismes, d'estratrèmols, pues que millor que posar-los al barranc del Cinc, que es queda més a prop que no posar-los Fukushima, no? I bueno, que siga també en la participació de tots ells, que puguem fer un vocabulari de lo que és el curs i que estigui actualitzat, no? Pues ahí, la data d'avui, que més actual que la de 1900. En tot això van trobar que millorava les notes. I, a més, que els nostres alumnes anaven contents, que aprenien. Però, clar, tot això té un preu molt dur, que és que costa faena. I si la té que fer una soles, pues, evidentment costa molt més que si la fan quatre persones o cinc. Si impliquem més gent en el nostre centre a que participi, a que col·labori. I una altra cosa que la buscàvem era el fugir. El fugir de l'estancament, de la presó que és Moodle, és a dir, per què hem de quedar-se en el que són les quatre parets, per dir un exemple, de Moodle, no? Fugim, deixem barreres i busquem altres alternatives per fora. Està clar que Moodle avui en dia presenta un munt de plugins, les noves versions evidentment afavoreixen molt la nostra tasca, però també podíem buscar per fora. Amb aquestes possibilitats pues, trobàvem que el Moodle podia passar a ser més eficient i les respostes dels nostres alumnes de fa un parell de mesos pues, és que ja és més interessant, que enganxa, que connecta, que té una gran varietat d'activitats, que es connecta perquè realment els agrada,
perquè estan motivats per a participar en els fòrums, etc. Bé, tot això, pues, jo ara, la idea és contar-vos en aquesta segona part de la presentació suggeriments, receptes, recursos per a fer això, com ho hem fet. Jo vos dono algunes suggerències, evidentment, donar-vos receptes és molt difícil perquè cadascú les té que aplicar en el que és el seu centre, ningú més que vosaltres conegueu les realitats dels vostres centres, etc. Bé, no, no, Ramon, no patisques, que encara ens queden 1.100 diapositives. Bé, com us comentava, fer una truita de creïlles, pues tot el món sap, però bueno, ja vegeu que per a gustos, colors, no? Pues en això igual. O sigui, a l'hora de fer un curs de Moodle, pues, o activitats de Moodle, o plantejar als nostres alumnes en Moodle fer coses, poden trobar-se per a tots els gustos. Un exemple, pues, per exemple, el fer que facin ells els seus propis vídeos. Facin vídeos sobre alguna activitat, sobre algun projecte en tecnologia que hagin fet i que el pengen, en YouTube i que ens donen l'adreça a partir del nostre Moodle. O inclús jo m'he atrevit l'any passat a, en els de quart de l'ESO, per exemple, que ells mateixa donaren un tema, el temari, i que el feren en model. I jo pense que gent de quart de l'ESO, de batxillerat, perfectament pot fer un curs de model en ferramentes, en eines que poden trobar a la xarxa. Lo dels foros em costava més, no? Implicar la gent. El WhatsApp tira molt avui en dia, i el que participarà la gent en els foros serà pues, quasi com si no els obligues, quasi que no te participen, no? Llavors vaig crear la figura del follonero. Follonero podia ser perfectament un alumne en el que estava conxabat i diria, bueno, tu clava't en el foro i si tu es diu en blanc, tu digues negre. I d'aquesta manera buscava la polèmica i la gent, no, però tu què dius? I tal, bueno, s'armaven uns follons interessants perquè al final la gent participava i aprenia. O bé que facin els seus propis podcasts, que participen, que facin programes de ràdio, que graven so... I ara ve una part de ferramentes, però no voldria agobiar-vos. Quedeu-vos en una només, ¿vale? Vaig a dir-ne moltes, però ja hi, podeu agarrar-ne una i anar provant. I que estiga molt adaptada als vostres centres, com us comentava abans. Per exemple, pues, tots conegueu el JClick, que ja avui en dia està un poc passaet, el Hot Potatoes, ferramentes en Flash, el S-Learning, fer webquests o vídeos, fer-los servir com a videoqüestionaris, que és una cosa molt interessant, i teniu una sèrie de ferramentes no, interessants, o fer llibres digitals. Tot això ho teniu en, també en un PDF que ve en el DVD i també està en Slideshare penjat, que podeu anar provant diverses ferramentes. O fer còmics. No que es feu vosaltres, sinó manar als vostres alumnes que facin còmics. Fer gràfiques, mapes conceptuals, plànols de cases, núvols de paraules, i teniu bueno, n'hi ha diverses. Línies del temps. Això també és interessant, si vos agrada el que és la realitat en 3D, si la plataforma del Second Life, combinada amb Moodle. És el Sludel que es diu. O, en comptes de fer servir el que vos comentava, en comptes de quedar-se en la presó de Moodle, fugir fora i anar a blogs externs, com puguen ser de Blogger o de WordPress. Bueno, n'hi ha 30.000 ferramentes, està el Làtex per a escriure fórmules matemàtiques, o en imatges, o per a post-kits, mapes geogràfics, teniu també per a fer... Ara sí, mapes conceptuals, el Loster, que a Ramon li agrada tant. 20, Twitter, per què no? Vale, bueno, sí, per què no? Sí, està clar, conselleria ens l'ha tancat. Bueno, o fer servir documents de text en PDF o en OpenOffice, no? Imatges, el mateix, Flickr, el file de la que teniu ahí, el DVD, pues també té... online, la Virtu, que és una molt bona base de fotografies, o les presentacions en Slideshare, etc. etc. Per tant, ferramentes, un fum. N'hi ha moltíssimes. Però clar, conèixer-les totes
Este és, per exemple, pues ara, jo us asseguro que ningú les coneix ni jo mateix, perquè són de Sud-àfrica, són les que fan servir en Sud-àfrica. Aleshores, quines fem servir? Pues n'hi ha unes quantes conegudes, però jo buscaria el quedar-me unes poquetes, o inclús, dius, bueno, així i tot són massa, no? Tinc una sobredosi de ferramentes que, recordeu, us he dit abans, quedar-se només en una. Proveu un trimestre, un curs, en una. I ja anireu provant diverses. I per acabar, en dos minuts, acabe, una sèrie d'idees també com a recopilatòries de tot això, no? D'esta intervenció ràpida. No oblideu que Moodle simplement jo el considere com un punt de recolzament. O sigui, no, Moodle no vos ha de servir per a tots els dies, per a totes les assignatures en l'aula. O sigui, fer-lo gastar de forma puntual, per a coses concretes, i si podeu tindre la possibilitat de que puguen gastar-lo tant en el centre com els seus alumnes, els vostres alumnes en casa, si tenen connexió a internet, pues tant millor. Que doneu creativitat, no només a vosaltres, sinó als vostres alumnes, per a expressar-se, per a fer coses interessants. Que a vegades dius, és que no sé on buscar la inspiració, pues podeu fer servir buscar inspiració en altres Moodles. Es trobareu en que molts d'ells estan tancats, a pany i clau, que vos comentava abans, però el meu, per exemple, personal, està obert, podeu entrar, fer tot l'ús que vull gaudir. Recursos de 2.0, ferramentes, eines, n'hi ha moltíssimes. Tampoc viscau en l'agobiament de dir, bueno, i quina? No. Primer, quina és la vostra necessitat? I a partir de les vostres necessitats ja buscareu la ferramenta. I sobretot a partir d'experiències de companys, de coneguts, de gent de la vostra assignatura. Que siga un model refrescant i que estiga actualitzat. Que tingueu confiança en vosaltres mateixa, perquè som molt capaços i tenim moltes possibilitats de fer coses, sense oblidar que els nostres alumnes van moltes vegades per davant de nosaltres i que si avui en dia el que es porta és el WhatsApp o el xat este de la BlackBerry, etc., pues, tindrien que estar un poquet escarbant també què és el que estan fent, que estar un poquet a l'altura d'ells. Que evidentment el treball col·laboratiu tant vostre, en els vostres centres, amb els vostres companys, com els dels vostres alumnes entre ells, ajuda i facilita que pugueu fer moltes més coses, que si tots nosaltres farem un bon recurs i el facilitarem, el compartirem amb la resta de docents, aconseguiríem moltíssim i tindríem moltíssims recursos i moltes vegades no tindríem que crear-ne nosaltres tant. Ja. Vale, sí. Bueno, pues això, ja m'ha estallat, ja no... Jo m'agrada molt aquesta frase de Sir Ken Robinson que diu que no permetis que roben les idees, regala-les. Vale? Pues vosaltres igual, n'hi ha gent que encara conserva les seues fitxes, els seus projectes i dius, són meus, mi tesoro, no? No, compartiu-ho, no tingueu por. I sobretot busqueu coses també, dius, és que no té que ser tot TIC, no té que ser tot anar i clavar-se en l'ordinador. Hi ha moltes vegades que l'experiència de la gent major, el experimentar les coses, el vivir els nostres alumnes les coses, aprenen molt més. Ja ho dia Buda. M'ho van explicar i ho vaig oblidar. Ho vaig veure i ho vaig aprendre. Ho vaig fer i ho vaig entendre. I si no, el meu paisà Raimon ens criticarà, perquè ja ho va dir fa quasi 30 anys en una cançó que diu fora de parlar amb els de la teva edat, res no vares a prendre escola, ni el nom dels arbres del teu paisatge, ni el nom de les flors que velles, ni el nom dels ocells del teu món, ni la teua pròpia llengua. I que no permeteu que la nostra escola se descontextualitzi. Esperem haver-vos cansat i que esteu dormint per ahir, i moltes gràcies.